Guillem Agulló va ser assassinat a Montanejos la matinada de l'11 d'abril de 1993. Era nedador, antifeixista i antiracista. Tenia 18 anys. El seu cas va marcar una generació sencera de joves i la seva figura ha esdevingut en símbol de llibertat. L'escriptora Núria Cadenes presentava aquest dijous de vesprada a la Biblioteca de Ortiz i Sanz d'Aielo de Malferit la seva novel·la documental Guillem. Amb un estil depurat i contingut, Núria s'ha immers en el sumari del cas, en els diaris de l'època, en els records de la família i amics del Guillem i fins i tot en el seu propi passat per mesurar la distància que hi ha entre la paraula injustícia i la paraula dignitat. És una novel·la, n'han dit novel·la documental, perquè està construïda en fets reals i explica l'assassinat del jove valencià Guillem Agulló l'any 1993. Està situat un poquet abans i un poquet després d'aquell assassinat, que el varen assassinar una banda feixista, i la novel·la conta les conseqüències d'aquest assassinat. Aporta la visió literària de la història, dona també, això s'ha intentat, sobretot el context en el qual van succeir aquells fets i sobretot l'explicació, a voltes dura, a voltes crua, però també amb la intenció d'impactar qui ho llisca, demostrar que continuem parlant de Guillem Agulló, continuem explicant aquesta història, continuem reivindicant la necessitat de la memòria i de tenir presents els fets, sobretot alguns fets tan terribles com estos, per intentar evitar que es tornen a repetir. I es parla d'injustícia perquè al juí del cas el jutge va condemnar a un dels acusats i autor confés de la ganivetada a 14 anys de presó per homicidi, dels quals només va complir 4 i va absoldre a la resta del grup. A més, durant molts anys, grups nacionalsocialistes de València han mantingut un greu assetjament en la família d'Agulló. Una història que Aielo de Malferit, en la seva capitalitat cultural, dona a conèixer als seus veïns amb aquest llibre i també el diumenge amb la projecció de la pel·lícula La mort de Guillem a les 6 de la vesprada a l'Auditori i amb la presència de Jani Collada, actor que dona vida a Guillem. Un goig, la veritat. A més, també és una invitació preciosa de venir ací a Aielo a parlar de Guillem, saber que, a més, d'ací 2 o 3 dies es passarà també la pel·lícula de Carlos Marquès Marcet, i que les persones que assistisquen als 2 actes veuran també formes diferents com l'art o diverses expressions artístiques poden abordar un mateix fet i explicar-lo de maneres diferents. Una de les intencions també, en aquest cas de la novel·la, és que cadascú trega les seues conclusions, no? I això és una de les coses boniques de venir a compartir-ho, no? Guillem és la penúltima novel·la d'aquesta autora de sobra coneguda. Escric narrativa, alguns relats breus i novel·les. La penúltima és Guillem, ara m'acaba de publicar 2 novel·les en un llibre, que és un projecte molt bonic de continuar un cicle literari que va obrir als anys 60 Manuel de Pedrolo, i ara diversos escriptors i escriptores estem contribuint a desplegar este projecte monumental. He escrit altres novel·les, una de la biografia de l'Ovidi Montllor, precisament en el seu moment. Això no era ficció, era una biografia, un xicotet assaig, però després he novel·lat, per exemple, la vida del banquer Joan Marc, també en vaig fer una novel·la, o novel·la negra, en tota la veritat, depèn, n'he fet unes quantes, sí. Amb Guillem, Núria ha aconseguit el premi a la millor novel·la del València Negra i el premi Lletra d'Or.